El proper 9 de juny hi ha convocades les eleccions al Parlament Europeu. Aquesta setmana ha començat oficialment la campanya electoral a l'Estat. Aquests comicis continuen arrossegant l'estigma de ser considerats secundaris per la ciutadania. Mostra d'aquest desencís és l'enquesta feta per estudiants de la Universitat de Barcelona, que avui s'ha presentat al Col·legi de Periodistes. Més de la meitat dels 346 estudiants enquestats a les universitats catalanes no té una opinió definida, no participa mai i no té interès en les eleccions europees. Aquest desinterès es redueix a mida que augmenta el nivell acadèmic, però paradoxalment augmenta l'escepticisme envers la Unió Europea. Les conclusions que en podem extreure sobre les, en base a les variables descriptives són que la maduresa acadèmica sí que en comporta tant més participació, més freqüència d'informació, proporcionalment, més interès i més coneixement correcte sobre la política europea, però en canvi sí que comporta una pitjor valoració, una valoració més negativa sobre la representació dels joves en el Parlament Europeu. Els impulsors de l'enquesta han iniciat la campanya Europa Importa amb l'objectiu de conscienciar els joves de la importància dels comicis europeus. Utilitzaran eines comunicatives pròpies de les xarxes socials perquè consideren que el desinterès és en part desconeixement. Tot el que puguem augmentar, no?, i fer treball i pedagogia sobre el que és important a Europa, ho farem. Ara, si ho podem fer amb un meme o amb un TikTok, també ho farem així. Que realment no és que els joves no s'interessin per la política, sinó que senzillament no se'ls comunica prou bé. A les eleccions al Parlament Europeu, que tenen lloc cada 5 anys, estan cridats a votar 450 milions de ciutadans dels 27 països de la Unió Europea. Es trien 720 diputats, dels quals 61 són espanyols, dos més que ara fa 5 anys. De fet, Espanya és el quart país amb més eurodiputats a la Cambra Europea, l'únic organisme comunitari triat directament per la ciutadania i on es decideixen més de la meitat de les lleis aprovades a Espanya. Els comicis arrencaran el 6 de juny als Països Baixos, el 7 es faran a Irlanda i Txèquia, que també podrà votar el 8 de juny juntament amb Letònia, Malta, Eslovàquia i Itàlia. Espanya votarà el 9 de juny juntament amb altres 21 països més i fins que no tanqui el darrer col·legi electoral, els països no poden publicar els resultats. El vot és obligatori a 4 estats membre, Bèlgica, Bulgària, Grècia i Luxemburg. Els residents de l'estranger no poden votar si són de Txèquia, Irlanda, Malta i Eslovàquia, mentre Bulgària i Itàlia només es pot votar des de l'estranger si es resideix a un altre país de la Unió Europea. A la major part dels estats membre, l'edat mínima per votar són els 18 anys, com passa a Espanya, però a 4 països, Bèlgica, Alemanya, Malta i Àustria, es pot fer des dels 16 anys, mentre que Grècia és a partir dels 17. A més, a 9 països més, l'edat mínima són els 21 anys, mentre a Romania es pot exercir el dret a vot a partir dels 23.